Majestats, benvinguts a la nostra parròquia de Gandesa. Ja sabem que els nens estan amb molta il·lusió esperant-vos, per això jo seré breu, però sí que deixeu-me que sàpiguen els nens per què heu vingut. De l'Evangeli segons Sant Mateu. Quan va néixer Jesús a Betlem de Judea, en temps del rei Herodes, vingueren d'Orient uns mags, i en arribar a Jerusalem preguntaren: «On és el rei dels jueus que acaba de néixer? Hem vist com s'aixecava la seva estrella i venim a presentar-li el nostre homenatge». El rei Herodes i tota la ciutat de Jerusalem s'inquietaren en sentir aquestes noves. Herodes convocà tots els grans sacerdots amb els lletrats del poble i els preguntava on havia de néixer el Messies. Llavors Herodes cridà els mags i s'informaven bé del moment que s'havia aparegut l'estrella. Després els encaminà a Betlem amb aquesta recomanació: «Aneu, busqueu-lo ben bé aquest nen i quan l'haureu trobat feu-m'ho saber». Sortint de l'audiència del rei es posaren en camí. Llavors s'adonaren que l'estrella que havien vist aixecar-se anava davant d'ells fins que s'aturà al lloc on hi havia el nen. La seva alegria en veure ja l'estrella va ser immensa. Entraren tot seguit a la casa, veieren el nen amb Maria, la seva mare, i postrats a terra li presentaren el seu homenatge. Van obrir llavors les seves arquetes per oferir-li or, encens i mirra. Després, advertits en un somni que no anessin pas a veure Herodes, se'n tornaren al seu país per un altre camí. Majestats, estem molt contents que tot i la pandèmia poguéssiu estar avui aquí entre nosaltres, a Gandesa. Vosaltres sou màgics i com sou màgics fareu que aquesta nit sigui màgica per a tots els nens de Gandesa. Ara ja no us vull entretindre més, primer adorarem al nen Jesús i després us encaminareu a totes les cases del nostre poble, de la nostra ciutat, a portar els presents als nens que amb molta il·lusió estan esperant-vos. Vosaltres, nens, no us inquieteu, la ciutat és molt gran i una hora o una altra arribaran a casa. I demà també els podreu veure aquí a la celebració de l'Eucaristia a 3:15, el que degut a la pandèmia us heu d'apuntar. Els que encara no ho heu fet podeu fer-ho pel mig del meu
guasa i per a demà poder estar apuntats i entrar a la celebració de l'Eucaristia. Moltes gràcies, repartiu molta il·lusió i esperem que l'any que ve no estiguéssiu només vosaltres i un servidor aquí a l'església, sinó que tots els nens de Gandesa puguen estar aquí esperant-vos amb molta il·lusió i amb moltes ganes. Gràcies, majestats. Benvinguts a Gandesa, Reis Mags. Tot i que és un any molt difícil degut a la Covid-19, us esperam. Us hem esperat amb molta il·lusió i molta alegria i avui que estiguéssiu aquí al municipi de Gandesa. I us hem preparat la clau perquè poguéssiu anar a totes les cases de tots els xiquets i xiquetes del municipi de Gandesa que pel que sé s'han portat molt bé. I us faig l'entrega d'aquesta clau.